L'Ajuntament de Tarragona tornarà a marcar les hores, no només amb el rellotge, sinó també amb campanes. No són noves, sinó que aquest dimarts s'han instal·lat aquests dos elements que daten del 1862 i que es van retirar ara fa una dècada a causa del mal estat de la coberta. És, doncs, un pas més en la rehabilitació del Palau Municipal, que acaba d'estrenar nova façana. Les campanes sonaran per primer cop aquest dimecres i ho faran a cada quart i a les hores en punt, des de les 8 del matí i fins a les 10 de la nit. A partir de llavors, només tocaran cada hora, com passava antigament. Ja només queda la instal·lació de la nova il·luminació LED per culminar la rehabilitació.